inaugural dels Jocs Olímpics. Fins ara tot és un secret, però un petit vídeo amb imatge animada que han difós avui per metre's en una idea. Els creadors d'espectacles com No1, el grup La Fura dels Baus, que s'ha fet famós pel seu teatre d'acció, estan assajant aquests dies el muntatge que durà el nom genèric de Mar Mediterrània, l'espectacle de la cerimònia d'inauguració dels Jocs Olímpics de Barcelona. A diferència de la dramatúrgia clàssica de La Fura, que es fonamenta en un teatre d'acció i en unes idees sobre la gènesi de la vida, el nou muntatge és d'idees molt senzilles perquè pugui ser entès per tothom. Serà de curta durada i es basarà en la figura d'Hèrcules, un dels primers atletes i fundador, segons la llegenda, de moltes ciutats, entre elles Barcelona. Nosaltres hem intentat articular un llenguatge, com deies tu, doncs, tant estètic com de contingut, articular-lo en una forma fura, però sempre tenint en compte que, com deia el Carles, que serà un espectacle vist per la meitat de la humanitat. Llavors nosaltres mateixos ens hem imposat unes limitacions a l'hora de fer un llenguatge comprensible per tot el món, no? El secret continua impedint que es difonguin imatges o més idees sobre la cerimònia, però avui s'ha divulgat un petit vídeo amb imatge animada per ordinador del que serà l'acció Mar Mediterrània. Un vídeo amb música original del compositor japonès Ryuichi Sakamoto, que serà la que sonarà a l'estadi de Montjuïc el 25 de juliol.